El lleó presumit. Saps què, Momo? Em penso que cada dia sóc més maca. No sé si són les meves precioses orelles o aquest coll tan bonic el que em fa ser la girafa més maca de la vall. Rita, ets l'única girafa de la vall, per això ets la més maca. Has vist? Quin lleó més guapo, quina crinera i quins ulls més verds, quines potes i quin culet. Sí, i quins ullals. Hola, lleó! Psst, psst. Hola! A mi segur que em dirà alguna cosa. Hola, lleó! Com va això? Passa totalment de nosaltres. Però és tan guapo que li donaré conversa. Tens una cabellera preciosa, me la deixes tocar? Ja sé que sóc molt guapo. Tinc un pèl perfecte i uns ulls tan macos com el sol. Sóc l'animal més bonic de l'univers. I vosaltres dues, com podeu suportar ser tan raretes? Tu, vaca, ets massa flonja. Tens els ulls molt separats i un nas que és... Bé, no sé com descriure'l. I tu, animal llargarut? On vas amb aquest coll i aquest color tan trist? La veritat és que no m'agrada gens. Caram, Momo, quin lleó més desagradable, oi? Nois, vosaltres penseu que tinc els ulls molt separats i el nas indescriptiblement lleig? Esclar que no, Momo, ets una vaqueta molt maca. Tens uns ulls grossos i preciosos i un nas molt bufó. Per què ens fas aquesta pregunta tan rara? Fa una estona la Rita i jo passejàvem a prop del llac i hem vist un lleó. Era un lleó guapíssim. Tenia una crinera molt bonica i uns ulls com el sol. I unes dents lluents i molt blanques, se les deu raspallar cada dia. Aleshores hem anat a parlar amb ell i la veritat és que passava completament de nosaltres i... de cop i volta ens ha començat a dir que érem molt lletges i que teníem els ulls separats i que jo tenia el coll massa llarg. Aquell lleó era un cregut. Doncs això no està gens bé. Li hem d'ensenyar a aquest lleó maleducat que s'ha de tractar tothom amb respecte i que és molt lleig dir coses desagradables dels altres. Tinc una idea. I si li fem creure que és un lleó lletgíssim? Així aprendrà que no pot anar pel món criticant els altres. I com aconseguirem que es pensi que és molt lleig? Jo tinc una altra idea. Podríem disfressar l'Alfred de lleó i deixar-lo horrible. Sí, som-hi! Perdoneu, companys, però jo no em penso disfressar de res. Au, va, Alfred, fes-ho per nosaltres. Que no em disfresso, he dit. Has quedat perfecte, Alfred. Ara posa't darrere l'aigua. I així, quan el lleó vingui a mirar el seu reflex, es pensarà que és lletgíssim i nosaltres ens amagarem tots perquè no ens vegi. Fem una prova, Alfred. Quan jo em miri a l'aigua, tu te m'acostes. Estàs preparat? 1, 2 i 3. Genial, Alfred! Aquest lleó presumit ara tindrà un bon ensurt. Sóc el lleó més maco de tota la comarca. Que guapo que sóc. Sóc lletgíssim. Sóc guapo, això no pot ser. M'he tornat lleig de cop i volta. Segur que he tingut una al·lucinació. No! Ha sigut genial. Heu vist quina cara que feia el lleó presumit? Milo, mira el pobre lleó, que trist que està. No li hauríem d'explicar la veritat? Som-hi, Momo. Anem a domar el lleó. Hola, senyor lleó. Ja sé que no us caic bé per les coses tan lletges que us he dit.
Jo sempre m'he rigut dels altres, però ara sóc un més. No t'amoïnis, lleó. La veritat és que continua sent igual de guapo que abans. Si no ens creus, torna't a mirar l'aigua. Corre! És que no m'atreveixo. No suportaria tornar a veure aquella carota tan lletja. Vaja, a banda de guapo, resulta que és covard. Va, mira't un altre cop. Continuo sent guapo. Gràcies, noies, m'heu fet molt feliç. Em sap greu tot el que us he dit abans. La veritat és que sou molt bufones. Diria que aquest lleó avui ha pres una bona lliçó. Que tots tenim coses maques. L'Alfred parla poc però diu coses assenyades. En Milo té bones idees. El Talalo és molt espavilat. La Mumu és molt simpàtica. L'Olga és molt guapa. I jo sóc la millor de la colla. Cap de drap! Els Jocs Olímpics dels Cap de Drap. Quin dia més avorrit, oi? Sí, podríem fer alguna cosa. Sí, però què podem fer? Tornem a anar al tobogan? Ja ho tinc. Podríem fer una miqueta d'esport. Quina bona idea, Milo! Fa molt de temps que no corro, ni nedo, ni faig gens d'esport. I si organitzem uns petits Jocs Olímpics? Podríem muntar un circuit i fer una cursa tots junts. I el que guanyi s'emportarà una corona de llorer i una medalla d'or. Milo, ets el millor. És una idea magnífica! Però tu no hi pots participar? T'has torçat el turmell. No t'amoïnis per això. Jo faré de jutge i el Talalo m'ajudarà des de l'aire. D'acord, anem a preparar-ho tot i explicar-ho a la colla. Benvolguts participants dels primers Jocs Olímpics oficials dels Cap de Drap. Les regles del joc són aquestes. Primer, fareu una volta a la pista d'atletisme corrent. Després, nadareu a la piscina olímpica. I, finalment, saltareu les tanques fins que arribeu a la meta. El Talalo i jo farem de jutges per assegurar-nos que ningú faci trampes. I no miro ningú, Rita. Entesos. Avui us prometo que no faré gaires trampes. Què vols dir que no en faràs gaires? No ens pots enganyar, Rita. Ja ho he entès. No es poden fer trampes. Els jutges et vigilarem de ben a prop i si et veiem fent trampes, quedaràs eliminada. No ens agraden els tramposos. Preparats? Au, vinga, prepareu-vos. Llestos? Ja! Quina cursa més emocionant! La victòria estarà molt disputada! Ja han recorregut més de la meitat de la pista i s'acosten al final! De moment, la Mumu sembla que és la més ràpida. Porta un clar avantatge sobre la resta de participants. L'Olga i l'Alfred van empatats i la Rita va l'última. Ara s'han de llançar a l'aigua. Quin gran salt de la Mumu! Quin estil! La Rita recupera terreny molt de pressa. Ja arriben al final de la piscina i van tots molt junts. Qui guanyarà? Qui guanyarà?
A la primera tanca van tots igualats. La Mumu ha ensopegat i ha quedat força endarrerida. L'Alfred va al primer. Però, caram, la Mumu se'ls acosta a tota velocitat. Sí, sí, sí! I finalment arriben a la meta! La cursa ha sigut tan igualada que encara no sabem qui ha guanyat. Estan tots esgotats. He guanyat, sóc la millor! Rita, ens haurem de guiar per la foto finish per saber qui ha guanyat. Quan estigui a punt la foto, la mirarem. Esteu tots preparats? I el guanyador dels primers Jocs Olímpics oficials dels Cap de Drap és... la Mumu! Soc la millor, la més ràpida, la més forta. Soc la vaca més increïble del món. Soc la vaca més cansada, però soc la guanyadora. Joc de drap! El joc de les cadires. Milo, tu saps què fa la Mumu? No en tinc ni idea, però sembla molt decidida. Ja deu saber el que es fa. Jo crec que avui vol fer classe al jardí. Ja saps que la Mumu sempre té unes idees una mica rares. O potser vol pintar la classe d'un altre color i treu les cadires perquè no s'embrutin. No m'imagino la Mumu pintant res, jo. I ja saps que li agrada molt jugar. Jo diria que el que vol és que juguem a alguna cosa. Doncs jo no em sé cap joc que s'hi jugui amb cadires. Jo sé jugar a un que és molt divertit. Es posen unes quantes cadires fent una rotllana i tothom hi va ballant al voltant mentre sona una música. Quan la música s'atura, tothom corre a seure i el que es queda sense cadira està eliminat. Aleshores es treu una cadira i es torna a jugar fins que només hi ha una cadira i 2 jugadors. I al final guanya l'últim que s'asseu. Caram, que divertit! Avui podríem jugar al joc de les cadires. Anem a parlar amb la Mumu, aviam si ens deixa jugar amb ella. Hola, Mumu! Per què has tret totes aquestes cadires a fora? Tenia ganes de seure al jardí. I ja està? No les has portat aquí per jugar? Milo, les cadires només serveixen per seure. No s'hi pot jugar, home. Bé, et pots imaginar que són un cotxe o un avió o... Doncs nosaltres sabem un joc molt divertit per fer amb cadires. Molt bé. Però per què m'ho dieu a mi? Mumu, tu tens 4 cadires al jardí i volem jugar al joc de les cadires. Però jo no vull jugar a res, només vull seure i admirar el paisatge. Com vulguis, però ens podries deixar seure amb tu? Esclar! M'agradaria saber què feia la Mumu amb tantes cadires amunt i avall. Segur que volia jugar alguna cosa. Doncs jo també vull jugar amb ells. Els hi podríem portar alguna cadira per jugar. Sí, em sembla molt bona idea. Però jo no sé on són les altres cadires. Diria que la Mumu les ha agafat totes. Espera, jo n'he vist una sota el tobogan. Vinga, agafem-la i anem amb ells. Hola, nois! A què jugueu? No juguem a res. Només seiem i prenem una mica el sol.
Que avorrit! Jo em pensava que jugàveu alguna cosa amb les cadires. Rita, amb les cadires no s'hi juga. Només serveixen per seure. Per això no s'hi pot jugar. Això no és ben bé veritat, Mumu. Jo sé un joc molt divertit que es pot fer amb unes quantes cadires. Ens l'explica, sisplau? Nosaltres som 6. Oi? Doncs es fa una rotllant amb 5 cadires i tothom hi va donant voltes mentre sona una música. Quan la música s'atura, tothom s'ha de seure i el que es queda sense cadira està eliminat. Aleshores es treu una cadira i es torna a jugar fins que només hi ha una cadira i 2 jugadors. Guanya l'últim que s'asseu. Sembla divertit, per què no hi juguem? Com vulgueu, però jo trobo que aquest joc és una ximpleria i un avorriment. Ja ho veuràs, Mumu, un cop hi hagis jugat i voldràs tornar. Esteu tots preparats? Som-hi, doncs! Recordeu que mentre soni la música hem de ballar donant voltes. Però quan s'aturi ens haurem de seure. El que es quedi sense cadira estarà eliminat. Vinga, que soni la música! Oh, quina mala sort. M'he quedat sense cadira. Que en soc de burro. He continuat ballant sense música. Ara he quedat eliminada jo. Ja només sou 2. Qui guanyarà? Oh, i podem tornar a jugar?